pots entrar? A veure si la pots conduir. Canvia la vista. Així, a poc a poc. Així? No, era per veure l'entorn. Vale, fes. Això no es compromeix, Ja. Això s'ha de polir, oi, em sembla? Mira el tauró, fot-li un tiro al tauró. L'aigua no té pistoles. Canvia't pel ganivet. Ui, una granada. Mira, si no. Espera, com has fet això? Espera, Sony PlayStation 3, apreta la I. Queda clar que això ha estat desenvolupat per Xbox 360.